Hola, benvinguts i benvingudes al debat obert. Al ple municipal de febrer s'hi van tractar qüestions de molt interès. Es va aprovar, per exemple, el pla de millora de la qualitat de l'aire o es va acordar l'ampliació de supòsits en els que es pot accedir a la tarifa social de l'aigua. Però, com és natural, un tema va sobresortir per damunt de tots els altres per la seva enorme càrrega social. I és que el ple va acordar donar suport a la iniciativa legislativa popular contra els desnonaments i els talls de subministraments bàsics. 4.000 terrassencs ja han donat el seu suport a aquesta iniciativa promoguda per diversos col·lectius, com ara la plataforma d'afectats per la hipoteca. Si s'arriba a les 50.000 signatures a tot Catalunya, aquesta iniciativa podrà ser discutida al nostre Parlament. Les dades són escruixidores. Cada dia es produeixen només a Terrassa una mitjana de 3 desnonaments. I també cada dia les companyies tallen el subministrament a diverses llars de la nostra ciutat, tinguin o no tinguin sota el seu sostre nens o ancians. En parlarem, doncs, amb els nostres convidats, que avui són Lluïsa Melgares, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Gràcies per acceptar la invitació. Hola, gràcies a tu. Mariona Vigués, de Convergència i Unió, gràcies per ser aquí. Gràcies, bona tarda. Maria Ángeles Peinado, del Partit Popular, gràcies també per ser amb nosaltres. Moltes gràcies. I finalment, Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Gràcies per ser aquí també. Molt bé, gràcies a vosaltres. Senyora Melgares, Terrassa fa seva, doncs, aquesta iniciativa legislativa popular, però això també vol dir que anirà acompanyada, en el cas de la nostra ciutat, de mesures concretes que aprofundeixin en aquest sentit? Sí, bueno, de fet, primer el que hauríem de fer és pensar que des del nostre Ajuntament hem sigut molt pioners en les polítiques de l'habitatge social i del tema de l'energia i de la pobresa energètica, però hem de donar un pas més enllà, perquè sense un canvi legislatiu tot el que fem des del món local, pues, no està recolzat. De fet, per part dels governs que tenim per sobre, pues, ens ho han posat molt complicat. La ILP aquesta el que significa és que molta gent que està treballant sobre el tema, molta gent que a més s'ha estudiat el tema per tal de que, com és una ILP que ve al govern de la Generalitat, doncs que tingui les competències adequades perquè es pugui aplicar des del govern de la Generalitat, i és una ILP que una altra vegada posa de manifest la necessitat que tenim al país de que la gent no quedi sobreendeutada, de que la gent no perdi el sostre i, sobretot, també el tema de la pobresa energètica, que és un tema molt complicat perquè és un tema que depèn de companyies que han estat molt ben acostumades a tenir molts beneficis i a tenir poca responsabilitat social. Mm-hmm. Senyora Mariona Vigués, Convergència i Unió també va acordar, diguem, donar suport a aquesta iniciativa legislativa popular. Dèiem abans, si s'assoleixen les 50.000 signatures, es podrà discutir al Parlament. En aquests moments, el govern de la Generalitat és del seu color, de Convergència i Unió. Quin futur li podria esperar a una iniciativa com aquesta en el Parlament? Nosaltres ho dèiem en el ple i vam fer una esmena que pensem que millora el text que es havia proposat, perquè si l'esmena, doncs, deia que donar suport a la llei presentada en el Parlament de Catalunya, nosaltres el que vam afegir és no donar suport a que es presentés, sinó que a tot el recorregut de la llei, o sigui, que el procés fos complet, que s'acabés precisament, doncs, convertint en una llei, acompanyar amb tot el procés. És veritat que hi ha coses, doncs, sí, que hi ha lleis que permeten, doncs, canvis, però n'hi ha que encara no. I tant a Catalunya com també en el govern de l'Estat hi ha recorregut amb les lleis. Nosaltres pensem que les lleis estan al servei de les persones i no les persones, doncs, depenent de les lleis, i que són les persones les que les poden canviar. De fet, deixa'm dir que una cosa de les quals, i ara que, doncs, anem estant a final de mandat, no? Quan un fa una mica de retrospectiva, almenys jo a nivell personal, del que he viscut aquests 4 anys, doncs és un privilegi viure a la ciutat de la manera, doncs, que es fa sent, doncs, regidor d'una ciutat en la que t'estimes. I és perquè et permet veure la realitat d'una manera molt prismàtica, molt, molt prismàtica. La xifra que vostè deia abans, no? 3 desnonaments diaris a Terrassa, podem parlar també de la pobresa energètica o un altre tema que pensem nosaltres que va afegit, que és l'accés als subministraments bàsics per part de tothom, no? Clar, veiem, doncs, estem en un escenari d'una ciutat i d'un país, doncs, en una situació molt delicada,
molt delicada. Moltes famílies i ciutadans estan passant per una situació dramàtica en relació al dret a l'habitatge, fer front al pagament dels préstecs hipotecaris vinculats a l'adquisició del seu habitatge habitual, famílies que tenen risc de perdre'ls o fins i tot els seus avaladors, moltes vegades doncs, persones grans, els propis pares. És preocupant aquest nombre d'execucions hipotecàries i creiem que es pot anar més enllà. Senyora Peinado del Partit Popular, per què van votar en contra vostès? A ver, nosotros votamos en contra. Es más que nada, o sea, no entramos a discutir ni a valorar, indudablemente, el contenido de la ILP y sobre todo lo que de entrada ya mostramos es un profundo respeto tanto por las reivindicaciones como por las asociaciones o plataformas que han impulsado esta ILP. Lo que sí que entendíamos es que esta ILP traspasa las competencias del Pleno. En definitiva, el Pleno no puede adoptar ninguna de las medidas que ahí se planteaban, esto por un lado. Y segundo, lo que nos parecía, si acaso, desde un punto de vista político, menos aceptable era el que de alguna manera se les está intentando dar a entender tanto a las plataformas como a las personas en general que el apoyo del pleno a esta iniciativa va a tener algún tipo de trascendencia en el Parlamento, es decir, a base de sumar acuerdos de ayuntamientos, van a tener una mayor esperanza de que el Parlamento atienda o no atienda esta ILP. Y nosotros considerábamos que eso, de entrada, supone, llamémosle engaño, llamémosle fraude, porque no es cierto. El Parlamento es independiente del resto de los ayuntamientos, aunque esté formado por los mismos partidos políticos que forman a su vez los ayuntamientos. Pero nos ha pasado muchísimas, nos ha pasado incluso en temas de territorio. Comportamientos que en un momento dado en el territorio, los partidos que están asentados en el territorio han votado en un sentido y luego después ha ido al Parlamento y su propio partido en el Parlamento ha votado en otro. Y recuerdo, por ejemplo, Esquerra con Camullo. Con lo cual, dar a entender que el hecho de que se apruebe en el Pleno del Ayuntamiento tiene alguna virtualidad, tiene alguna trascendencia o va a facilitar el camino, consideramos que nosotros esto no podíamos apoyarlo políticamente porque no es cierto. Realmente, ¿qué es lo que les dijimos a todos ellos en el Pleno? Si esta ILP sale adelante, no será por el apoyo de los ayuntamientos a la ILP, ni mucho menos, ni por apoyo de los concejales que haya a lo largo del territorio de Cataluña, será por la propia ILP, por las medidas que está planteando, por la razonabilidad de lo que esté planteando, por el sentido común que hay ahí, pero no porque un ayuntamiento apruebe o no apruebe o dé soporte o no dé soporte. Simplemente es, para nosotros, el lucimiento político de los concejales de la oposición, bueno, con el síndrome este que decimos nosotros, están afectados por el síndrome del diputado y no tiene mayor sentido ni mayor trascendencia. Luego, si esto sí que entraremos a hablar de los problemas de vivienda, qué es lo que plantea, si queréis, qué es lo que plantea esta ILP o en contraposición o contraste, qué es lo que ha aprobado el gobierno este fin de semana y en qué medida cubre las peticiones de la propia ILP. Senyor Pérez, imaginem que qualla aquesta iniciativa legislativa popular. De fet, segons com estranya una mica que no hi hagi una normativa més intuitiva, més protectora, que ja hagi sorgit de les cambres i que hagi de ser una iniciativa legislativa popular la que finalment doncs, aboqui els governants a fer una llei més protectora. No és el primer intent, o sigui, no és el primer posicionament que s'ha portat perquè els responsables polítics o els electes d'aquest municipi, aquests 27 regidors i regidores, puguin expressar quina és la seva opinió en un tema, diu, no hi ha competències, però hi ha un drama i una realitat social. Vostè deia,
Bueno, doncs justament, sigui, sortirà endavant per moltes coses. Primer, per 4.000 signatures que deia el presentador a l'inici, fins al moment recollides a la nostra ciutat, moltes més en el conjunt del país. Segon, per la pressió ciutadana. Malauradament, amb la política moltes vegades, si no hi ha la pressió ciutadana, no hi ha una resposta per part d'aquells òrgans que legislen, sigui el Parlament de Catalunya, sigui el Congrés de Diputats i de Diputades. Tercer, pel posicionament polític de municipis, d'ajuntaments, on hi ha electes. I per tant, tenim tot el dret i tota l'obligació de posicionar-nos i d'exigir allà on es fan lleis perquè es puguin canviar, que es posicionin. I a la cap i a la fi, senyora Vigués deia, escolti, nosaltres vam introduir una esmena. Perfecte, o sigui, no és només donar suport, sinó que a la vegada tal. I quart, vostè ha donat la clau. Qui acabarà decidint serà el Parlament, en aquest cas, en relació amb aquesta ILP. La meva pregunta és, què farà el seu grup parlamentari? Què farà el seu grup parlamentari? On es posicionarà? Farà ús del mateix argument dient, no, aquí això no serveix per res perquè els electes d'aquí no tenim responsabilitat. Allà sí que la tenen. Allà sí que la tenen. I per tant, a mi el que m'agradaria escoltar és què faran vostès davant d'una situació de drama social en el que tres famílies perden l'habitatge, podríem dir, doncs, des de l'any 2008-2013, 90 i pico mil procediments d'execucions hipotecària en el conjunt del país, que són molt drames que fan no només perdre l'habitatge, sinó arrossegar el deute. O sigui, convertir aquelles famílies en persones, en famílies, on hi ha senyors, homes, dones, fills, avis, perquè aquí també incorporen els avaladors. O sigui, no és només allò, aquella persona que no pot fer donar cobertura a la hipoteca, sinó que l'avalador, que normalment són les famílies més properes, que poden ser els pares i les mares, o sigui, que justament igual viuen d'una pensió i d'aquell petit patrimoni que has anat al voltant de casa, del seu habitatge, també estan a les portes de perdre justament això. No? Per tant, davant d'aquest drama, i suposo que ara vostè em dirà la bateria de coses que ha fet el Partit Popular, jo sempre li he dit cosmètica política, etc etc. I després veurem el resultat que ha tingut això en el context de la nostra ciutat o en el context del nostre país. Aquí hi ha un drama social importantíssim que comença amb la pèrdua de l'habitatge, comença amb percentatges d'atur, que continua amb la possibilitat o amb la impossibilitat de pagar l'habitatge i després que té una més ramificacions, que és el tema de la impossibilitat de pagar el rebut de la llum, el rebut del gas i, per tant, perdre elements de confort mínims i bàsics amb un habitatge. Davant d'això, vostè podrà dir, aquests 27 regidors i regidores de la Junta de Terrassa no tenen cap competència, sí que tenen incumbència, perquè hem de dir alguna cosa davant d'un drama social. Per tant, aquí no es pot solucionar res, vostès no enganyin. No. O sigui, jo li pregunto, què farà vostè davant d'aquesta... Vostè, què farà el Partit Popular davant d'aquesta ILP en el Parlament de Catalunya? Jo ja m'hi adelanto. Sé què va fer el Partit Popular en el Congrés de Diputats i de Diputades quan es va presentar una ILP amb el tema de la dació en pagament avalada per més d'un milió i mig de signatures. Poca broma. Això vostès ho minimitzen, perquè podíem parlar dels 2 milions de persones que van votar al voltant del 9N, etcètera, etcètera. Un milió i mig de signatures que estaven reclamant. Escoltin, una segona oportunitat. Evitin vostès el tema, sigui, de la dació en pagament retroactiva, etcètera, etcètera. Donin possibilitat a aquestes famílies que han perdut l'habitatge que, com a mínim, eliminin el deute que tenen amb les entitats financeres. I al costat d'això, les polítiques que s'han fet des del govern, ha sigut justament primar els bancs, primar les entitats hipotecàries, etc. Milions i milions d'euros per salvar aquestes entitats financeres a canvi de res. La senyora Sandra, quan feia l'exposició en el ple, perquè no oblidem que aquesta ILP no la presenta, evidentment, és evident que hi ha un instrument, un camí, un vehicle que porta aquesta proposta de resolució al ple, però la iniciativa
no surt ni d'aquest partit ni de l'altre partit. Surt d'un observatori que és el DES, surt d'una plataforma de la PA, d'afectats per la hipoteca, i per tant amb un paper molt actiu, etc., i que evita conjuntament amb altres desnonaments, i surt a través de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. I dos partits, el Partit Socialista de Catalunya i la meva formació, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, ens convertim en instrument, i Convergència i Unió dona el recolzament. Per tant, aquest és allò que diuen la ciutadania, allò que diuen la societat civil, són les que vehiculen justament aquest tipus de proposta. I jo crec que la pregunta és, què farà el Partit Popular? I malauradament sé la resposta, perquè és que és la que vam fer justament fa un any i alguna cosa en el Congrés de Diputats en relació a la ILP de la dació en pagament. Què faran quan entri al debat? Miri, malauradament no sé si podrà entrar al debat o no, perquè igual tenim unes eleccions properes al mes de setembre, etc. Però què farà el Partit Popular? El que farà el grup de Convergència i Unió a nivell municipal ja ho va expressar l'altre dia en el ple. El que farà el grup municipal, i entenc que en tot cas en correspondència amb el seu grup parlamentari, però jo no sé què farà el Partit Popular. Davant d'aquest drama, davant d'aquests tres desnonaments o pèrdues d'habitatge, sigui per execució hipotecària, sigui per lloguer, què faran davant de situacions, de talls de subministres bàsics? O sigui, com li donem solució a això? Com? Senyora Melgares, sí. Regidora de Polítiques Socials d'Habitatge, sí. Sembla que té moltes ganes d'intervenir. Sí, bueno, tinc ganes d'intervenir perquè... La veritat, jo crec que és una falta de respecte que es digui des del Partit Popular que no tenim competències quan aquestes competències que hem agafat per responsabilitat pròpia, per proximitat als nostres ciutadans i ciutadanes, no han sigut exercides per qui havia d'exercir-les, no? Perquè, com ell ha dit, i ho diu, si tenim tants desnonaments diaris, això són molts desnonaments al cap de l'any, algú està fent la feina. Si la gent no viu al carrer, algú està fent la feina. I la feina l'està fent el govern local. Què s'està fent des del govern local? Vull dir, a part del que fem del govern local, voldria parlar també de les plataformes afectades per la hipoteca, perquè estan fent molt bona feina. Han fet una conscienciació social tan gran que ens permet a nosaltres a la vegada aplicar mesures que han sigut, algunes, les últimes, són molt dures, com posar multes als bancs. I això ho hem pogut fer primer perquè ho pensem i pensem que s'ha de fer, estem segurs que la llei ens acompanya, però sobretot perquè també hi ha una plataforma d'afectats, els afectats per la hipoteca, que recolzen i que estan treballant cada dia i que fan això de conscienciació social perquè aquestes mesures siguin ben acceptades i siguin, doncs, entendibles per la gent. Què es fa? Doncs nosaltres no comencem a fer ara polítiques d'habitatge social. Fa anys que estan, bueno, que treballem les polítiques d'habitatge social, però és ben bé en aquest mandat, al principi d'aquest mandat, quan veiem la situació desbordada de que ens trobem en una ciutat com a la resta de ciutats de Catalunya, perquè a vegades a mi em sembla que, bueno, clar, com jo estic a Terrassa, parlo de Terrassa, però quan vaig a Barcelona, a Nou Barris, quan vaig a Sabadell, quan vaig a tot arreu, a Girona també, que vaig estar fa poc, amb Càritas, vaig veure que és la mateixa situació. La situació és una crisi de llarga durada, la gent els hi baixant els ingressos, es fa una reforma laboral que no té nom, no, només té el nom de que ara qualsevol que troba un lloc de treball és pobre a la vegada, és a dir, tenim una part de la població molt gran que és pobra o que està amb ajuts o que no cobra res. Doncs davant d'aquesta situació, l'Ajuntament de Terrassa no pot dir, ah, com no tinc competències, no faig res. Doncs no. Des del minut 1 del 2011 que venen començar parant desnonaments, ens havent donar compte de que la gent estava sola, estava desemparada, vam tenir que fer una oficina per tal d'acompanyar les persones per anar a parlar amb les entitats bancàries, que realment hi havia un maltractament perquè els hi obligaven a pagar, ja fos amb el que ells guanyaven o amb els aliments dels seus fills o amb el que hi havien de demanar als seus pares, i això nosaltres no podíem permetre. Havíem d'anar acompanyades de persones formades en dret per arribar a acords respecte del seu deute. I la veritat és que cada vegada, també haig de dir que cada vegada per les entitats bancàries veuen més clar que la gent no pagarà les hipoteques que deu, no les pagarà, però perquè és impossible. És impossible una persona que té una feina de 800 euros que ha de donar de menjar, que ha de pagar la llum i l'aigua i pagar un lloguer, pugui pagar un deute d'aquestes quanties. És impossible.
Llavors, el nostre ajuntament treballa per les dacions en pagament, és a dir, perquè aquella persona no quede sobreendeutada. A la vegada, quan passa el temps, veiem que no només els bancs fan fora de la gent de casa, sinó que quan aquesta gent anava de lloguer, va haver un moment que hi ha un moment que tampoc poden pagar el lloguer, perquè el lloguer no està al preu que les persones poden pagar. I a la vegada que fem tot això, creem una bossa pública o privada de pisos, perquè, clar, algú ha de buscar vivenda a aquestes persones. A part, la plataforma té l'obra social, que fa la seva feina, però com a ajuntament nosaltres hem de procurar un sostre a la gent. I amb això hem estat treballant i hem trobat moltes solucions per gent que està, o sigui, que perdia la vivenda. Hem aturat molts desnonaments, hem pogut negociar gràcies a la feina que fa el servei i la decisió que va prendre el nostre govern a la societat. Hem pogut negociar molts lloguers socials, hem pogut també trobar pisos per a aquella gent que els perdia. I ja finalment, quan hem vist que, no només, que a part del drama del dret a l'habitatge, el tema de la pobresa energètica, que hi ha gent que no tenim llum i aigua, com podem estar un govern dient ah, nosaltres no tenim competència? Pues tot això és el que hem estat treballant i jo crec que hem sigut pioners, i això no ho dic jo, vull dir, això és públic, que a Terrassa hem pres mesures molt valentes. Van a no acabar, o estem no acabant, sinó la mesura que donarà més resultats de tot el que s'ha fet, però per la gent, per el govern central i per altres ajuntaments, que és dir, senyors del banc, vostès són part del problema, han de ser part de la solució. Nosaltres no tenim un afany recaptatori. Ara, el que no podem aguantar és que les ciutats estiguin tan maltractades per part d'un propietari, que es diu banc, que no cuida del seu habitatge, que descuida el seu habitatge, que provoca problemes fins i tot al veí que ha pagat la seva vivenda i vivia tranquil, i ara no viu tranquil. Per què? Pues per por d'ocupacions, o perquè hi ha inundacions, o perquè hi ha incendis. Això jo no tindré competències, però l'asseguro que les estem exercint al 100%. Troben a faltar més competències en aquest sentit, o jo més instruments legals? Jo el que trobo a faltar és un instrument legal que no tinguem que passar 4 anys, i ara, que és quan comencen els bancs a dir, ara venen a sentar-se. Nosaltres hem estat 4 anys negociant amb els bancs, i els bancs, això no va amb nosaltres som una empresa, i no ens han fet cas. Clar, quan vam aplicar la llei d'habitatge, l'article 42, que diu que tenir els pisos per especular amb ells és una situació anòmala i que l'Ajuntament no només pot, sinó que ha de multar, ara sí que venen a sentar-se i ara sí que venen a portar llistat de pisos a dir, escolta'm, es posarem al lloguer social. Ara hi ha un perjudici molt gran, que també serà multat, que és que des del 2011 al data ha passat un temps que aquests pisos s'han de fer moltes reformes, perquè han estat molt descuidats. No? Senyora Vigués. Sí, jo és que l'argumentació de la senyora Peinado, i disculpi'm, no l'entenc gens. Jo veig que vostè aprofita, i el Partit Popular de Terrassa, no almenys el grup municipal a l'Ajuntament, aprofita totes les ocasions que poden, parlem del que parlem, per minimitzar el paper dels ajuntaments i la seva incidència sobre, i la seva possibilitat d'actuar sobre la vida dels ciutadans de la ciutat. Ho hem dit alguna vegada en el ple, no? Per vostès, els ajuntaments, i més tenim des de l'aplicació de la llei de l'Arsal, bueno, una gestoria, clar, i amb una gestoria potser sí que la seva feina és agafar els papers d'un lloc a l'altre i no fer res més, però nosaltres entenem que un paper de l'Ajuntament no pot ser aquest, de cap de les maneres. I la ILP que tenim sobre la taula i de la que estem parlant, doncs en aquests moments, més de 30 ajuntaments ja hi han donat suport. Almenys doncs la setmana passada, en el moment del ple, que va ser quan nosaltres vam puntejar tots els ajuntaments, i són ajuntaments de tots els colors, vostès no, però hi ha ajuntaments de tots els colors. Tants ajuntaments s'equivoquen, i després mires allà on hi ha la competència per canviar les coses, la més propera, el Parlament de Catalunya, i veus que l'any passat el govern aprova un decret de pobresa energètica amb totes les seves limitacions i l'impugnen.
van, es presenten uns pressupostos, els pressupostos de la Generalitat, els impugnen també, i en aquests pressupostos què hi ha? Doncs la creació, els porten a davant de no sé quin tribunal, doncs la creació d'un fons mínim de 10 milions d'euros que, bueno, que haurien de posar-hi els diners, les formats per les elèctriques, formats precisament per ajudes d'aquest tipus, per l'habitatge i per la pobresa energètica. I van haver-hi unes modificacions del de consum, doncs, pel qual no es podien tallar els subministres, doncs perquè no el van poder impugnar, però és que si no també ho haurien fet. Llavors, és clar, és que no acabes de veure on és la competència, i m'agradaria que la senyora Peinado m'expliqués, sí, on es poden arreglar les coses també. I jo penso que un ajuntament és la trinxera de la política. I que la trinxera de la política, allà on poses, veus la carona dels ciutadans, del qui pateix, les necessitats, de com van les coses, és amb el terreny de veïnatge. I en aquí, doncs, els deia jo abans, l'Ajuntament té un paper privilegiat a l'hora de, també, a l'hora, amb totes les seves mancances de recursos, però a l'hora d'estar al costat de la ciutadania, i aquesta és la filosofia. Però, esclar, si tenim lleis que els ajuntaments són gestories, doncs, bueno, i ja veurem com ho hem de fer, això no l'acabo d'entendre. Tiene muchísimas competencias, de hecho, tiene, bueno, y más un ayuntamiento como Terrassa, que es muy grande. De todas formas, hablando de competencias, a nosotros lo que desde luego nos gusta es que el pleno del ayuntamiento se dedique a aquello que directamente puede acordar, es decir, que el tiempo que se invierta sea efectivo. ¿Por qué? Por una sencilla razón. Señora Vigués, porque cada vez que ustedes presentan, cada vez que ustedes presentan una propuesta supramunicipal, tardamos más de media hora, y eso es tiempo y dinero, y es mal gasto de los impuestos de nuestros ciudadanos. Eso es, lo que exigimos es responsabilidad. Sobre discutir sobre algo que no tiene trascendencia, y no me refiero a la de la propuesta del otro día, no, me refiero a las dos o tres propuestas supramunicipales que ustedes consecutivamente cada pleno presentan y que invertimos en total prácticamente la mitad del pleno. Y eso es dinero. Y eso es dinero. Eso es dinero. No, nosotros no hemos presentado ni una sola propuesta supramunicipal, y ustedes lo saben. Y precisamente por ese compromiso de nosotros no vamos a malgastar el dinero de nuestros ciudadanos. Se va a emplear ese dinero en cosas que realmente les afecten. Es que el seu concepte de supramunicipal, le digo, no, si això és malgastar, parlar. Vamos a ver. Yo creo que lo he explicado divinamente. No, divinamente no. Sí, sí. Intenten ustedes disociar, por favor, las necesidades de la gente con sus aspiraciones políticas. Que ustedes quieran lucirse en un pleno para ver lo bien que hablan, y así si se promocionan o no se promocionan en el Parlament, no tiene absolutamente nada que ver con la necesidad de la gente. Bien, la necesidad de la gente señora, existe. Señora, sea respetuosa. La necesidad de la gente. Soy respetuosa. Es una actriz muy buena y tiene que... La necesidad de la gente existe. I qui se tiene que ocupar es la administración pública en cada uno de sus niveles. Sí. Y se lo explico, porque como ustedes todavía no lo tienen claro, yo se lo explico, no se preocupen. No hace falta. La administración estatal, vuelvo a insistir, corta la luz y el agua a nuestros ciudadanos, que lo sepan. Gracias al PP, y tenemos ciudadanos que en invierno se les ha cortado el agua y la luz, dígalo claro. No, sí, yo le voy a explicar. La administración estatal, dictando unas leyes, indudablemente, como el Real Decreto que aprobó este viernes pasado, que es el tercero de la serie, empezó en marzo del 2012, mayo del 2013 y este viernes pasado, en el que evidentemente se contemplan grandes medidas, e insisto, muchas de las medidas que está contemplando este nuevo Real Decreto vienen reflejadas en la ILP. ¿Quiénes destacaría de aquestes? Destacaría de estas medidas. Primero, y ante todo, vuelve a prorrogar por 2 años más la imposibilidad de hacer un desahucio en determinadas circunstancias, que es lo que reclamaba el jueves la señora. Mire, el jueves usted reclamaba en el pleno la prórroga, ya el viernes ya la tiene, publicada el sábado, sí, más tranquila, ¿no? Que li digui, a pesar de que yo en varias ocasiones, en intervenciones en pleno, le he dicho, tranquilícese, el gobierno va a responder, no es necesario que usted lo pida, va a responder. En segundo lugar, importante también, se prevé un procedimiento de acuerdo extrajudicial para abordar la situación económica de una familia o de un deudor, dentro creando la figura de un mediador concursal.
será el mediador concursal el que intente llegar a un acuerdo donde se establezcan los pagos, si se puede abordar o no se puede abordar. Una oficina de intermediació i mediació com la que tenim a Terrassa. Bueno, la UFIMEC se dedica a hipotecarios, aquí el tratamiento es integral de todas las deudas. Es decir, integral de todas las deudas de la familia. Es decir, una familia hay veces que no solamente se enfrenta a la hipoteca, sino a veces también a préstamos personales, a tarjetas, a retrasos en el pago de suministros, y que con los ingresos que tiene... Ese es el problema, que en el centro de aquí no está la vivienda habitual, la necesaria, la que los ciudadanos necesitan. Vamos a ver, estamos hablando, le estoy hablando de dos cosas distintas de lo que ustedes están hablando ahora. Simplemente, ahora mismo se puede abordar esto. También para familias, y digo también porque también está previsto para empresas o empresarios autónomos, pero que también han incluido al deudor, digamos, no empresarial, a la persona natural no empresarial. Y además con un sistema bastante sencillo. En caso de que el mediador considera que no es viable económicamente el llegar a acuerdos, automáticamente será el propio mediador el que pase nota, el que pase nota al juez del concurso para que abra un concurso y se liquide. Y dentro de ahí, de ese procedimiento de liquidación, lo que está previsto también como novedad es la exoneración de la, digamos, de la deuda que no se pueda cubrir con los bienes. ¿Exoneración temporal? No, 5 años. No. No, vamos a ver, y además, ¿cómo que temporal? El Tribunal Europeo está diciendo 2 y 3 años. Sí. No, vamos a ver, espera un momento, vamos a ver, nuestro derecho dice que cada uno de nosotros somos responsables de nuestras deudas con nuestros bienes presentes y futuros. Sí, y sabe usted que las deudas personales son 15 años, y lo que hace este Real Decreto es bajarlo a 5. Sí. Es decir, si en 5 años la persona deudora no viene a mejor fortuna, si le toca la lotería, a los 10 años ya no pagará, digamos, ese exceso de deuda. Acá, queda claro, ¿vale? Señor Pérez. De todas formas, quería decir... Què farà el Partit Popular al Parlament de Catalunya davant d'aquesta ILP? Pues mire, delante de esta ILP lo que va a hacer el Partido Popular es leérsela con el más absoluto de los respetos. Esto en primer lugar. Segundo, analizar si lo que plantea es competencia del Parlament o no es competencia del Parlament. Vale. Vale. Lo digo porque también la señora Vigués decía que alguna de las medidas que planteaba no estaba bien claro que fuesen competencia de la Generalitat y que en todo caso era un procedimiento a lo mejor a nivel estatal. Y evidentemente en todo aquello que se estime que beneficia a las personas que están pasando, que son más vulnerables y están pasando por un momento de dificultad en su vida, no le quepa la menor duda de que el PP estará ahí para apoyarlas, indudablemente en el Parlament. Sí, y en el Congreso de los Diputados y desde el Gobierno, no se olvide, desde el Gobierno. Dos años estuvieron ustedes, la izquierda, y no hicieron absolutamente nada, ¿se acuerda? Ara li explicaré. ¿Se acuerda? Explicaré. De todas formas. Plantejaments senzills, que deia vostè, sencillo. Un plantejament senzill, i tenien l'oportunitat, és el reconeixement de la dació en pagament retroactiva. Sí. I eliminava, jo no dic el problema... Què significa dació en pago retroactiva? És que no ho entiendo. No, a veure, jo per l'habitatge, sí. Però... però ara ja tiene usted este instrumento de exoneración. Ara entraré amb els seus instruments. Diu, legalment, dret. És una manera de resolver-lo, Sap què diu la Constitució espanyola, el dret a l'habitatge, etcètera, el propi Estatut d'Autonomia, etcètera. Miri les lleis, que en el fons vostè ara m'estava aquí fent un llistat i una exposició àmplia de... Fruit de què? Del debat de l'Estat de la Nació, això? El que m'estava llegint ara, fruit del debat del compromís, del debat de l'Estat de la Nació, i al costat d'això vostè es critica l'altre dia, com és que al final del mandat aquest Ajuntament planteja aspectes, no estava plantejant això el seu portaveu? Al final del mandat, perquè... Sí, a 6 mesos... Entonces, ¿qué quiere? ¿El gobierno no haga nada? Miri, li agafo la paraula. No, pregunto. Li agafo la paraula, perquè és una contradicció. No, estas son medidas inmediatas que no tiene que asumir, no es desarrollar ningún plan, señor. L'únic que li volia fer caure és amb la seva crítica... No es desarrollar un plan. No, l'únic que li faria fer caure és amb la seva crítica
a que el govern municipal, des del minut 1 de l'any 2011 fins a l'últim minut del maig del 2015, ha de fer de govern. I vostè això ho critica, i ara mira per on me'l defensa en relació al seu govern de l'Estat. Però, apa, sí, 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 i crec que m'ha entès perfectament, i crec que la senyora Vigués i la senyora Melgares m'han entès perfectament, perquè recordo d'alguna manera algunes frases que en els últims plens el seu portaveu està repetint. Per tant, l'element senzill és allò, vostès tenien amb la seva mà, perquè tenen la majoria parlamentària suficient en el Congrés, justament d'evitar aquest patiment a la gent. Segon element, diu, què fa l'administració estatal? Ha llegit aquí tot un seguit que torno a repetir, cosmètica política, no aborden el problema amb ganes de solucionar, estem davant d'un problema de drets humans, bàsicament, i vol que li recordi el que han fet en relació al Codi de Bones Pràctiques? Vostè diu, una mesura més. Doncs sap què va representar aquest Codi de Bones Pràctiques, que en el fons anava a eliminar quites, a fer d'alguna manera doncs, revisions del deute en relació a l'habitatge, en relació a hipotecari, no va arribar ni molt menys al 20% de les persones que ho han demanat. Fondo Social de Vivienda, mesura que també instal·len vostès. Saben quants habitatges del Fondo Social de Vivienda estan buits encara? El 75%. Saben quants habitatges n'hi ha buits en el conjunt de l'Estat espanyol? 3 milions i mig. A Terrassa el 10%, 10.000 i alguna cosa, 11.000 i alguna cosa. Aquesta és la realitat, li ha dit la senyora Melgades. Gent que perd l'habitatge, pisos que estan desocupats, pisos buits. Amb el que això comporta, temes d'insalubritat. I per tant, temes d'inseguretat amb la pròpia comunitat, temes d'incomoditat amb això. Si això no és un problema, si amb això no el volen abordar, doncs és malament. Sí, clar, és un problema i s'està abordant. I me n'alegro... Des d'on no s'està abordant és des del gobierno municipal. El que vostè ha dit, No, davant d'un problema... Des d'on no s'està abordant és des del gobierno municipal. Entenc que davant, escoltant les seves paraules, perquè jo li he dit el que està plantejant... Ara tenim competències. Jo li he dit... Todos tienen competencias en el que... Acabo, breument. Sí. Li dic el que està plantejant aquesta ILP, portada per la societat civil, portada per la plataforma, portada per l'Aliança contra la Pobresa Energètica, etc. Està plantejant una segona oportunitat, està plantejant garantir el dret a l'habitatge, està plantejant posar fi a la pobresa energètica. Aquesta, que amb el decret de la Generalitat, amb aquesta treva hivernal, vostès s'atreveixen i el porten al Tribunal Constitucional. Vostès, el Partit Popular, doncs llavors on està la seva sensibilitat? On està la seva sensibilitat? Està plantejat reivindicar... Són responsables de que els ciutadans i ciutadanes de Terrassa no tinguin llum i aigua aquest hivern. Eso no es cierto. Està plantejant reivindicar la garantia d'un lloguer social. No, no. Empezando por un lado, primero, que no hubiera hecho, que no hubiera sobrepasado competencias. Esto es punto uno y me refiero a la Generalitat. Es un primer lugar. En segundo lugar, tiene todos los instrumentos del mundo de asistencia social. Entro amb el tema de la Generalitat. Any 2007, allò que vostè critica, el tripartit, Partit Socialista de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Aproven una llei. Llei del dret a l'habitatge, any 2007. Llei molt criticada, és que vostès estan plantejant el lloguer forçós, és que vostès estan plantejant l'expropiació temporal de l'ús de fruit dels habitatges, etc. Any 2011, canvia de govern i es fa el que s'anomena la llei òmnibus i elimina d'aquesta llei justament aquells articles que ara... Ara, però vostès també el voten, senyor president del Partit Popular. No, no, no. També el voten. Sí. Sí, també el voten. Això que està vostè reclamant ara, o sigui que farien tal i qual, eliminen el tema del lloguer forçós, eliminen el tema de l'expropiació temporal de l'ús de l'habitatge. O sigui, això encara donaria solució al drama social que tenien, aquests 90.000 execucions hipotecàries, 3 al dia que estaven plantejant, etc. 10.000 i alguna habitatges, que la gran majoria estan en mans de les entitats financeres, i clar que poden actuar amb el tema de les multes coercitives, amb el tema de la sanció, etc. Però no és suficient. Aquí les coses canvien a través de les lleis. Un ajuntament no pot fer lleis. Ja ens agradaria. Un ajuntament no pot fer lleis. Les lleis les fa el Parlament i les fa el Congrés. Hi ha unes majories i unes minories. I per tant, no hi ha hagut sensibilitat, no hi ha hagut voluntat. L'última, li dic l'última, vostè m'ha dit aquí ara no sé què. El meu grup parlamentari, el meu grup al Congrés, presentava una proposició no de llei que anava en relació a reduir l'IVA dels serveis bàsics, aigua,
llum, gas, electricitat, perquè això representés un cost molt més baix per a les famílies. Li recordo que va votar el Partit Popular. Aquestes són mesures sensibles a on està la competència. Ja li recordo que va votar el Partit Popular en relació a aquesta proposició no de llei de reduir l'IVA amb aquest subministrament bàsic. Ja no li entro amb el tema de l'IVA cultural, etc., que és un tema que segurament ens motivaria molt ara, però d'aquí van votar en contra. Van votar en contra. Senyora Melgares. Bé, bueno, jo només volia dir que a mi no m'agradaria que la gent que ens està veient que pensés que ens afecten les afirmacions que fa el Partit Popular, perquè totes dintre d'una palabreria màgica, artística, bueno, ens ve a dir que per un costat que no hem de fer el que no ens toca i per l'altre costat que hem de fer més del que estem fent. Sí que hem de fer més del que estem fent i continuarem fent més del que estem fent, però sí que vull deixar clar que està acceptant que han portat el decret de la Generalitat que prohibia tallar la llum i l'aigua a les persones en època a l'hivern, i ara diu que la gent que li han tallat l'aigua i la llum en època d'hivern no és per culpa del PP. No. Pues és per culpa del PP. No. Vull dir, és per culpa del PP perquè ha portat un decret que això ho prohibia. ¿Vale? Que no era la solució, perquè l'únic que feia aquest, l'únic era, l'únic i molt, era no tallar l'aigua a la llum, però posposava el deute, ¿vale? Però després ja venen tots els serveis socials i tota l'ajut que des de l'Ajuntament una altra vegada estem donant. Decret del 2013, que només van poder acollir 21 famílies, sí, a nivell de ciutat, sí, de Terrassa. Sí. Per tant, decret que l'únic que feia era congelar el deute, congelar, i no l'eliminava. Però bueno, el congelava, però vull dir, en tot cas, a l'hivern, aquest hivern el podríem haver aprovat una altra vegada i la gent que li han tallat la llum i l'aigua, doncs, probablement doncs, faríem el mateix procés. Ajorna el deute i després els serveis socials. Parlem de l'ALP, jo és que no vull entrar perquè sempre el PP vol ser protagonista i diu que no vol intervenir perquè no tenim competències, però utilitzant paraules que són poc respectuoses, sobretot per la ciutadania, perquè amb el que està patint, quan sentin aquestes converses, jo no sé què han de pensar. Si estem parlant de l'ALP, hem parlat de com garantir que les persones no quedin sobreendeutades de per vida, amb aquesta ALP que porta la plataforma d'hipotecats i altres entitats al Parlament, i que des d'aquí també jo m'agradaria dir a la societat, a les ciutadans i ciutadanes, que s'han d'adherir, que quan vegin una taula han de signar aquesta ALP, perquè aquesta ALP es donarà canvis que no podem fer legislatius, que els ajuntaments no podem fer sols. ¿Vale? Primer per aquest costat, després dir que això en quant al sobreendeutament, al garantir un sostre, això és tan important, jo és que a vegades penso que s'ha d'anar més al territori per veure el patiment de la gent. Quan la gent perd un sostre, hi ha psicòlegs que diu que és pitjor a vegades que quedar a l'atur, perquè portes la família i els nens. L'altre dia veia un programa que sortien uns nanos de 8 anys i de 14 que els hi preguntaven què és millor, pagar la hipoteca o el lloguer o menjar? I els nanos deien, pagar el lloguer i la hipoteca, perquè si no podem anar al carrer, perquè menjar ja ens ajudarà la veïna o el banco d'alimentos. Vull dir, és horrorós. Jo això fa 4 anys no m'ho pensava mai, que podria sentir a nanos de l'edat dels meus fills fent aquestes afirmacions. I això està passant. Llavors, no hem de perdre més el temps, canviem les lleis, les deutes no es pagaran perquè és impossible que es paguin aquest deute, que a més és una deute estafa, perquè en aquesta, bueno, aquest Real Decret que diu el PP que ha aprovat de la segona oportunitat, uh-huh, en contra del que ha dit la Unió Europea, però bueno, ells diuen que és meravellosa, i dir que és una estafa, no s'ha tingut en compte quina part econòmica d'aquest deute té culpa el que va donar el crèdit, que va regalar el crèdit, que quan una persona anava a buscar una hipoteca, li donaven hipoteca per hipotecar la casa, per comprar un pis i per fer un viatge. Vull dir, tot això té una responsabilitat i això s'ha de tenir en compte a l'hora de calcular què és el que deu la societat. La societat ha sigut enganyada. Vale que tots va ser una bombolla econòmica, que tots van caure, potser. O sigui, cadascú té la seva part de raó, però com ha dit ella, qui tingui deutes que els pagui, sí. Però els deutes legítims, no els il·legítims. I les hipoteques de la vivenda habitual
és un deute legítim. I això, com no podran pagar-les, només serveixen per aguantar els balanços de les entitats financeres, per dir, tinc un deute que algun dia cobraré, doncs no ens hem d'enganyar, va. Punt i final, i que la gent no quedi sobreendeutada i que pugui, almenys, vale, obtenir un lloguer social, però social al preu que puguin pagar. Perquè per què estan els pisos buits? Perquè estan a un preu que la gent no pot pagar. I això no és lloguer social, això és preu de mercat. S'ha d'equilibrar l'oferta i la demanda. Si nosaltres obliguem al propietari banc que té tantíssims pisos oblidats, els volem que el, i diuen, sí, ja els tinc en lloguer. Sí, però un preu que la gent no pot pagar. Hauran d'equilibrar per no tenir-los buits i abandonats. Dic això, però ja només parlar de que encara, i encara amb més força, el tema dels desnonaments. Jo no sé, després d'haver donat als bancs 160.000 milions d'euros sense cap condició, què costava? Què costava dir, escolti'm, faci un lloguer, exacte, faci un lloguer a les persones que vostè li treu la propietat, però faci-li un lloguer perquè l'opció és tenir-los buits. Això és una gran tonteria. Però jo vull acabar amb això, dir, nosaltres crec que des de l'Ajuntament de Terrassa estem fent la feina, jo crec que hem de fer més, perquè la situació no s'aguanta, hem de fer més, però hem de deixar tranquils que les mesures de posar multes als bancs estan donant resultats i tindrem lloguer social al preu que la gent pugui pagar. Senyora Vigués, de Convergència i Unió. Sí, jo penso que com a regidors de Terrassa som responsables, la meva manera de veure el servei públic des de l'Ajuntament. Som responsables de fer tot el possible perquè la ciutadania no pateixi. Per tant, som responsables de demanar als governs que canvien les coses. Llavors, aquest doncs no va amb mi perquè jo no puc fer res. Jo penso que des de les voluntats individuals es poden fer moltes coses. I, bueno, per més que la senyora Peinada m'ho expliqui, és que no, ja ho sé que no ho entendré mai això, perquè és que no ho comparteixo en l'essència i en la seva base. I l'objectiu d'aquesta ILP, no?, de la que estem parlant, potser també perquè els que ens escolten sàpiguen exactament doncs, quin és el que es planteja o què és el que es demana en el Parlament de Catalunya. Ho deia una mica la senyora Melgales quan parlava que el Parlament de Catalunya aprovi una segona oportunitat a les famílies. A les famílies sobreendeutades amb despeses vinculades en l'habitatge, en l'habitatge habitual, que es faciliti un lloguer social a les persones en situació de vulnerabilitat o que es trobin en risc de desnonament, quan el propietari sigui una entitat financera o sigui un gran tenedor d'habitatge doncs, que utilitzi l'habitatge com a forma d'especulació. També el reallotjament garantit quan el propietari sigui també doncs, un particular, és això el que es demana, i exigeix un lloguer forçós dels pisos buits, no? Propietat de les entitats financeres. Estem parlant d'això. A més, afegint-hi el dret als subministraments d'aigua, gas i llum, aturant els talls indiscriminats, no?, que a les llars doncs, més vulnerables. I en aquest sentit, em parlava el senyor Manel Pérez en relació a l'IVA, no?, reducció a la reducció de l'IVA. Però bueno, també fa pocs dies, només 15 dies, al Parlament de Catalunya també es discutia una moció sobre les actuacions per garantir l'accés als subministraments bàsics. Vostès no ho van votar, això. No es van votar. Ens queden 2 minuts de programa, 2 intervencions, sí. 1 minut, sisplau, i un minut pel senyor Pérez. Bueno, yo creo que hay, en fin, mucha demagogia aquí. En cuanto a lo del tema de la ley de pobreza energética, vamos a ver. Lo que se ha recurrido es por inconstitucionalidad de la ley. Uno. Segundo, no impide que la Generalitat, por favor, déjeme, no impide que la Generalitat tome las medidas adecuadas a través de asuntos sociales para hacerse cargo, en todo caso, asistir a estas personas vulnerables que están en una situación de vulnerabilidad y que evidentemente puedan ayudarles al pago de los suministros. Dos, no sé cómo se atreve a decir sobre la impugnación de los presupuestos de la Generalitat cuando el Comité de Garantías Estatutarias nos ha dado la razón y ha dicho que efectivamente
no es ajustado, los presupuestos de la Generalitat no se han ajustado ni a l'Estatut ni a la Constitución. Clar, la creació d'un fons de 10 milions d'euros mínim demanat a les elèctriques, no. A mi, en vez de ir hablando de lo que tendrían que hacer otros, lo que sí que agradecería es que este ayuntamiento se tomara en serio las necesidades de la gente y efectivamente tiene competencias. Hay que aclarar que tiene competencias en servicios sociales, emergencia social, que incluye habitación, incluye suministros, en vivienda, tiene competencias en vivienda pública, tiene competencias en inspección de edificios y salubridad de edificios, nos tiene que hablar qué pasa con su Somuatesa y sobre todo, ¿por qué el sino los 30 segundos que me ha dejado, es de un cinismo político bestial que acaba de decir. L'Ajuntament de Terrassa ha incrementat les seves partides en subministrament bàsic, sigui per lloguer social, sigui per talls de subministres, per ajuts al pagament d'aigua. L'altre dia vostè aprovava, deixi'm recordar, vostè aprovava la modificació de la tarifació social en relació al tema de l'aigua, justament per arribar a un espectre molt més gran de la ciutadania. Ha creat una taula de pobresa energètica, o sigui, infinitat de coses que moltes d'elles no són pròpies de la seva competència, però sí de la seva incumbència política. I dos, quan jo li deia cinisme polític, el que no s'entén és que els grans oligopolis, siguin elèctrics, siguin de gas d'aquest país, siguin els que més beneficis tenen del conjunt d'Europa i famílies que pateixen talls d'aigua, talls de llum, talls de gas. I tres, les entitats financeres que acumulen més deute hipotecari, més habitatge, són les que més beneficis estan guanyant, i al costat hi ha gent que perd el seu habitatge. Per tant, si davant d'aquest fet no hi ha un exercici de responsabilitat i de dignitat política per part qui té la responsabilitat, i a Madrid és el govern del Partit Popular i a Catalunya és el govern de Convergència i Unió, és cinisme polític. I a Terrassa són ustedes. Ja li he dit el que fem. Molt bé, gràcies senyor Pérez per el seu esforç de síntesi, gràcies a tots vostès també per acompanyar-nos avui, per analitzar aquest tema que realment és un drama per a moltes famílies com són els desnonaments i els talls en subministraments essencials. Gràcies també a tots vostès per la seva atenció. Fins una altra.